Pues este cap de semana, el divendres, antes de que venga el fin de semana, se li fa un homenatge en Alcoy a un personatge molt il·lustre, un alcoyà que va arribar a ser ministre. Allà per els anys 1900, no sé si 33, 34, ara ens explicarà més coses sobre aquest personatge, sobre el ministre Juan Botella Asensi. D'ell ens ve a parlar Jordi Ortiz. Jordi, benvingut. Hola, moltes gràcies. Nosaltres t'hem presentat, vaig a presentar com historiador, escritor, encara que estàs en primer de carrera, sí, sí. Vale? Però ja has guanyat un montó de guardons, de premis, i ja has escrit un llibre sobre el ministre i altres coses. I altres coses, sí. Sí, vull dir que ja vas apuntant maneres i en ganes de fer molta cosa, i això està molt bé. A veure, anem a començar. Anem a parlar. Qui era Juan Botella Asensi? No, Juan Botella Asensi era un polític intel·lectual alcoià i, a més, un advocat que, bueno, va néixer en Alcoi i va fer la seva vida en Alcoi. De fet, inclús es va obrir un periòdic i es va dedicar a ser en Alcoi. Va néixer en el 1884 i va estar en Alcoi fins al 1915. I va fer la seva vida, néixer en una família obrera, obrera un poquitiu més acomodat que la resta, no? Perquè son pare tenia una estabilitat econòmica un poc major que la resta de famílies obreres, però, bueno, va anar progressant i pront es va interessar sobretot per escriure. Ell escrivia articles, va començar escrivint poesia i després també va escriure algun intent de novel·la, d'estes parcialment, però quan ell, diguem-ne, a la llum pública i es fa prou important és en el 1907, que s'obri un diari que es diu El Fraternitat, i ja comença a involucrar-se en els moviments radicals, no? Que és un moviment que està en tot l'estat espanyol, així un poc populista, no? Que comença a reclamar canvis en l'estat des de la seva pròpia arrel, i Juan Botella Asensi ja comença a involucrar-se. Juan Botella, també el seu germà Evaristo Botella, que va ser alcalde, i un sector d'Alcoyans s'obrirà este periòdic en 1907 i farà un anàlisi sobre Alcoi, que serà molt comentat, i acabarà traient la conclusió de que en l'Alcoi que vivia, molt obrer, molt industrial, hi havia una rebel·lia present en la ciutat, no? I dia que aquesta rebel·lia era latent, perquè acabava fent-se, acabava manifestant-se per la força, per la violència, i que el seu objectiu era convertir-la en una rebel·lia propulsora o dinàmica, no? Que aquesta rebel·lia que ja estava en la societat civil, que ja estava sobretot en el proletariat, es poguera encausar per la legalitat, per tal de poder canviar la realitat de la gent, des de les institucions i des del Parlament. I tot això plasmava en el periòdic que va fundar ell i el seu germà i suposo que més coneix. I un grup de correligionaris. Poc després ja entraria en política, ja apuntaria maneres. Sí, sí, en el 1911 ja és triat regidor de l'Ajuntament d'Alcoi i comença ahir la seva carrera, un Ajuntament d'Alcoi que està dominat per els canalejistes, que eren els partidaris del govern que hi havia en aquest moment en l'estat espanyol de José Canalejas. I sí que ell comença a estudiar ja en preu major, però comença a estudiar per la nit. I en 1915 és quan se'n va a Madrid i allí fa molt ràpidament les carreres de mestre i de dret, d'advocat. Dos carreres a la vegada. Dos carreres a la vegada i se les trau. De mestre no exercirà mai, però d'advocat sí. I es farà un advocat molt prestigiós. De fet, obrirà un bufet d'advocats junt a Álvaro de Albornoz, que també serà un personatge en la Segona República i després arribarà a ser president de la República en l'exili. El govern de la República, quan ve Franco, continua en l'exili i està este Álvaro de Albornoz de president. És a dir, són dos polítics que coincidiran en les idees radicals. Allí en Madrid fa moltes coses. Allí en Madrid va ser una persona molt important, perquè sí, comença a estudiar dret, tu dius que munta un bufet d'abogats, però a poc a poc també va entrant en política, creant sí. Partits polítics. Sí, aquest moviment radical que hem parlat al principi té moltes excisions i un tira més per cada dreta, altres tira més per cada centre i altres continuen la seva vessant de diguem-ne, un poc populista, no? I Juan Botella Asensi tira per a la justícia social, diguem-ne, per a l'esquerra. I allà en Madrid, Unamuno és president de la Lliga per la Defensa dels Drets de l'Home i del Ciutadà i Juan Botella és secretari en aquesta Lliga per la Defensa dels Drets de l'Home i del Ciutadà. Està Azorín, està García Lorca, arriben a estar il·lustres personatges intel·lectuals espanyols. Es va rodejar de gent molt interessant, molt pensant, d'esta gent que és il·lustrada, que està molt, com has dit tu, com Unamuno, Ortega Gasset, Azorín, Dalí, gent que pensava i era molt culta. I també hi va ser un dels pares fundadors de la Constitució de 1939. Sí, està este període de dictadura del 23 al 31 i en el 28
Antes de la Constitució es fan un partit ja que arribarà a ser la tercera força política en el 31, que és el Partit Republicà Radical Socialista, no? Que tenen esta evolució. I aquest Partit Republicà Radical Socialista, en les eleccions del 31, després de proclamar-se la República, es fan les eleccions constituents, que han de demanar una Constitució. I així es fa Juan Botella sense triar diputat per la circunscripció d'Alacant, i ell, el Parlament, no? Elegís una comissió que redactarà la Constitució republicana, i ell és un dels membres que redactaria la Constitució. I a més, no només això, sinó a part de ser un dels que la redacta, és l'únic que defen el projecte constitucional en seu parlamentària, sencer. Sí que és veritat que Clara Campoamor, que també va estar en la comissió que redactava la Constitució, arriba al Parlament per tal de convèncer als diputats del sufragi femení, que de fet aquesta Constitució serà la primera que en Espanya que incluís el sufragi femení, i Juan Botella sense sempre va estar a favor. Són els únics dos que eixen i defenen el projecte parlamentari en les Corts prèviament a que s'aprovi. Finalment, el 9 de desembre del 31 s'aprova la Constitució i està vigent durant tot el període republicà, i de fet és una de les més avançades, de les que més incluïen reformes en plan de justícia social de totes les constitucions en aquest moment. Clar, perquè Juan Botella era una persona, tu acabes de dir, compromesa, per exemple, en el sufragi de les dones, però també en l'educació, en la dona, en el laïcisme, i volia un país que fos laic. Vull dir, tenia unes idees molt clares i lluitava molt per elles. Sí, i les va reflejar molt, i es veuen molt ben reflexades en la Constitució del 31. De fet, ell ser un dels pares de la Constitució serà el problema que li duran els seus companys de partit, no? Perquè ell, que al final farà que sigui expulsat, perquè ell, al fer la Constitució, en el Parlament sempre està reclamant que es complisca la Constitució. I ara hi ha un moment que un ministre del seu partit, que de fet era el seu company de bufet, Álvaro d'Albornoz, en el seu pressupost de justícia inclou una mena de pressupostos al clergat, al clero, i aleshores entren en conflicte, i al final el grup parlamentari, com si diguem, decidís que Juan Botella no faci aquesta pregunta, i va al Parlament i la fa, i ja comencen uns quantes crispacions, i diuen que Juan Botella no complís la disciplina del grup, i acaben anant-se'n i fundant. L'expulsen i crea ahir un partit. Sí, l'expulsen junta a Eduardo Ortega Cassett, que era el germà del filòsof, i creen un partit que, de fet, en el qual, per exemple, el Partit Republicà Radical Socialista canviarà a aquest nou partit, que és Esquerra Radical Socialista. Passa del Partit Radical Socialista per a l'Esquerra Radical Socialista. El Partit Republicà Radical Socialista, que és una llàstima perquè va ser la tercera força política, es va trencar en qüestió de dos anys en un munt de blocs. També es va fer, se'n van anar alguns a Esquerra Republicana, altres se'n van anar a altres partits. Van fundar el Partit Republicà Radical Socialista independent, és a dir, es va... En molt poc temps hi havia molts partits que hi havia molts altres. Sí, aquest va ser el gran problema de radicals socialistes. I en aquest període és quan arriba a ser ministre, ja sent d'Esquerra Radical, perquè com que abandona el seu partit, no abandona l'acte de diputat i continua sent diputat. I arriba un moment que Azaña, en setembre, el seu govern cau, però arriba un moment que Azaña està ell i tres ministres, perquè la gent comença a dimitir, no volen participar del seu govern, i acaba anant-se. El president de la República, Niceto Alcalá Zamora, demana que es faci un govern de transició fins a unes eleccions que es convocarien per al novembre d'aquest any, que serien el 9 de novembre, que són les recordades com les primeres eleccions on voten les dones, i en aquest moment, que està primer presidit per les RUCs, que era un radical del Partit Radical, sense més pronoms, i després Martínez Barrio, està Juan Botella Sensi de ministre de Justícia. Això va ser en 1973 quan ell entra com a ministre de Justícia. Efectivament, sí. Va estar quants anys? Va estar res, 80 dies. Però vaig dir, va fer molts altres projectes, de fet es va preocupar molt per fer una nova llei de presos, perquè jo crec que hi havia molta gent presa per una espècie de llei de vagos i maleantes, no? que considerava que no devien d'estar presos, va fer un bon projecte, inclús va alliberar a Praus. Sobretot va marcar una línia laicista, de fet ell en les seves pròpies memòries escriu no tuve ningún problema con la iglesia ni con el clero de presiones ni nada, porque directamente ni me llamaron, porque sabían que de mi presencia no iban a tener ninguna respuesta. I entonces és així com Botella Sensi va estar estos 80 dies, i sobretot d'esquerres, laicista i reformista, en un govern on hi havia gent de tots els colors i de totes les ideologies.
però el que estem descobrint era un home molt il·lustrat que va marcar molt en quant a lleis, a normes i va deixar moltes coses. Va afectar molt en la realitat espanyola, perquè la Constitució de la República, per exemple, té la reforma agrària o la reforma educativa, que són grans reformes que estaven disposadíssimes a canviar la vida dels espanyols en el seu conjunt de la majoria de la gent i fer arribar la cultura a una Espanya molt ruralitzada encara i bueno, fer un estat laic on cadascú poguera professar la religió que vulgui, o inclús la reforma que es fa de l'exèrcit. És a dir, ell va estar sempre darrere i va ser un dels impulsors. És a dir, que un alcoià haguera estat ahí és una cosa que és de merescut homenatge. La llàstima és que al poc temps de ser ministre i d'impulsar totes aquestes reformes pues, tinguera que exiliar-se. Efectivament, sí. Quan arriba la República, la Guerra Civil, ell i el seu comitè del partit Esquerra Radical Socialista decideixen dissoldre's. Ell era militant de la UGT des del principi de la República i aconsellen als seus membres que estan com està el moment del nacional, pues, que s'afilien o a algun sindicat, a l'UGT, o que recolzen al front popular i a la gent que anava a defendre la República. Curiós, no? Perquè ell es va posar al servei de la República i la República es basava en la legalitat de la Constitució que ell mateix havia escrit. No? Aleshores era normal que ell es posara a defendre esta, era ja un home major, parlem de que va néixer en el 84, pues, trobem en el 36, però els seus fills, Ovidio, Virgilio i Claudio, sí que van participar a peu de trinxera en la Guerra Civil intentant defendre l'Espanya del cop d'estat. Major, estaríem parlant d'una persona de 50 llargs. Sí, no? Sí, però sí. No va estar en el camp de batalla, ell estaria ajudant en fora, però no va estar en el camp de batalla. I finalment ell es traslada de Madrid a Barcelona, com segons va avançar la guerra, i en Barcelona cau el dia 26 de gener i ell el dia 25 en el seu cotxe i es cava als Pirineus i abandona el seu país per a sempre. Setmana primera a França, sí. I de França va anar hasta Mèxic, que ell és on va morir. Sí, dos dels seus fills van estar en camps de concentració en el sud de França perquè van tindre que eixir a peu i hasta que no va ser ell capaç de que tota la seva família estiguera recollida en París, no va voler anar-se'n, llavors se'n va anar a finals de maig, se'n va anar tota la família, ell, en els seus nets, en els seus tres fills, i ja que se'n va anar a Mèxic. I és curiós perquè en el vaixell, ell, el seu fill Virgilio, que és el major, compta en les seves memòries que en el vaixell Juan Botella li va dir als seus tres fills que es prepararen perquè això venia per rato, que no anaven a tornar els seus fills a Espanya mai perquè ell veia que si Franco havia apostat per algo, que era un home que només anava a cavallo ganador i pensava que era un home en aquest aspecte que tenia les idees prou clares i que si Franco havia apostat per això és perquè anava a estar molt de temps i que anaven a estar molt de temps fora i que es prepararen. És a dir, li dona un discurs als seus fills completament tràgic i completament pessimista, no? Perquè ells el que es pensaven, sobretot a partir d'aquest moment, el que es pensaven és que després de la Guerra Mundial, després de vèncer a Hitler i una volta que el vencen estan convençudíssims que anaven a tornar a Espanya i en canvi va durar 40 anys la dictadura. Clar, ell per lo menos ja no va tornar. No, Juan Botella va morir en el 42 i allí instal·lat en Mèxic i ell es va quedar allí. De fet, només un dels seus fills, Virgilio este major, va tornar a Espanya i va morir en Astúries, en Gijón, on va refer la seva vida. El seu fill va estar treballant a la UNESCO, va estar treballant va viure en França de Mèxic, se va tornar a França per motius laborals i va estar allí, però els altres ja van refer la seva vida en Mèxic, on va ser un arquitecte reputadíssim i un altre va fer una indústria, si no m'equivoque, de gràfiques, d'art gràfiques, i també va tindre el seu èxit i van refer la seva vida i van ajudar al desenvolupament de la nació que es va acollir de Mèxic. I un dels fills crec que va ser medallà en les Olimpiades. Sí, un dels seus nets, que li diuen que també li van posar de nom Juan, va ser Juan Botella, era Juan Botella Medina, va ser en les Olimpiades de Roma de 1960 l'únic que per part de Mèxic va guanyar una medalla, i va guanyar una medalla de bronce. I és molt curiós perquè en Mèxic el coneixien en dos apodos, en dos malnoms, com Botellita, perquè era molt jove, va guanyar la medalla d'or en 19 anys, i com el Alcoyano, és a dir, com el d'Alcoi, el Alcoyano. Ell no havia vingut mai a Alcoi, ni havia aixafat, òbviament, per els motius, però ja sabem com som els d'Alcoi, que sempre que anem per ell. Doncs ell, inclús sense haver conegut Alcoi, perquè ell havia nascut en Mèxic,
Li tenia aquest apodo de l'Alcoyano. El Alcoyano. S'abuelo, Juan Botella, si estiguin en Mèxic, també es va enterar de que el seu germà, que havia sigut alcalde d'Alcoy, sí. El van assassinar. També conta el seu fill i les seves memòries, el seu fill Virgilio Botella, que va ser el, tal vegada el col més tràgic de la seva vida, perquè havien estat en política junts i perquè Evaristo Botella simplement havia estat alcalde d'Alcoy en una legalitat constituïda i no havia fet cap cosa il·legal, sinó que havia sigut per la repressió que estava duent a terme la dictadura. Aleshores sí que va ser un colp molt fort, molt fort. I ell va estar vivint dos anys més, tres anys més, ell va morir en el 42. I ara per fi, quan són 75, 75 anys després de que morira, sí. En Alcoy se li fa un homenatge. No? Efectivament. Un reconeixement. Este divendres a les 7 i mitja de l'Esprà, en la placeta de Reis Mags, se li obrirà un monolit en el seu record. I a més no només a ell, sinó que també volem, bueno, es vol extrapolar aquest homenatge a tots els que van viure l'exili, no? Perquè són víctimes, no? d'aquesta guerra civil, no? I el que volem fer és tancar ferides i que les víctimes tinguin el seu reconeixement i que la gent recorde... Un homenatge a tota aquella gent que per la seva forma de ser, per la seva forma de pensar o per... A veure, les raons més tontes té que anar-se'n d'on vol estar, del país, del poble, de la ciutat, d'on vol estar i se'n té que anar a un altre. Clar, té que triar entre l'opressió, entre la barbàrie o intentar refer la seva vida, que no és una cosa fàcil, perquè tenen que tornar a fer el seu projecte de vida fora, claro. Acomodar-se a un nou lloc. És a dir, l'exili és un fenomen que en Espanya ho ha viscut molta gent, molts ciutadans espanyols, que és una aventura tràgica. Jordi, acabem de comprovar que eres un perfecte coneixedor de la vida d'aquest home de Juan Botella. Com vas arribar a saber, com has arribat a saber tant d'aquest home? Bueno, jo vaig començar, hi ha un concurs que es diu History, que és a nivell europeu sobre història, que convocava un concurs en 2014, estava jo, no, crec que encara estava en l'ESO, i tenies que unir el teu poble o la teva realitat més pròxima, la teva família, el teu cognom, en Amèrica. Aleshores vam estar investigant un poc sobre personatges d'Alcoy i vaig trobar a Juan Botella en si. I vam anar, de fet, inclús vam estar buscant la seva família i vam quidrar a la seva neta, que vivia en Benicarló, vam pujar, la vam entrevistar i a partir d'ahir vam anar investigant molt, vam llegir, ell té un llibre escrit que és un recull d'articles seus i estava així, vam començar a investigar. L'Adrià Miró també havia fet una espècie de biografia sobre Juan Botella Sense i vam anar investigant i descobrint més coses i sobretot vam fer aquesta mescla, no, de la seva neta, els testimonis que ens deia la seva neta i de Juan Botella Sense en tota la biografia local que hi havia. Ara ja hem aconseguit més documents primaris i continuarem investigant un poc la figura de Juan Botella. Esta neta va néixer allà en Mèxic, però... Va néixer en Espanya. Va néixer en Espanya en el 38. Coneixeria poc a seu abuelo. El coneixeria molt poc, però es veu que parla molt de la seva família, però no hi vaig centrar més en el que és l'exili. Perquè ella es va exiliar un any, però es va exiliar, ella sabia. Ella es va criar sabent que era d'Espanya, que era d'un altre país, i que estava exiliada, que estava fugint d'una dictadura. Clar, té que ser molt important, molt interessant, pues, parlar en, per exemple, sí. La seva neta, que conté totes aquestes vivències, tot el que sap, tot el que van passar allí. De fet, però l'homenatge estarà a Nacional Coll i a mi en plena de goig que eixa gent que han vingut al Coll, que de fet ella va poder vindre al Coll en els anys 50 a Espanya i va visitar el Coll. I tot això ve gent que el Coll no ha oblidat a un dels seus fills més il·lustres i que ha sigut el polític que més lluny ha arribat de tota la història contemporània d'Alcoy. Home, clar, perquè a veure, en Alcoy han tingut molts actors, cantants, músics, pintors, han tingut de tot, però polítics, així no, tenim diputats, ara s'han donat compte, hem redescobert, perquè segurament molts dels alcoyans desconeixen la figura d'aquesta persona que va ser ministre. Sí, sí, i molta gent va haver un moment que contant això jo es van proposar que Alcoy sapiguera qui va ser Juan Botella Sens. Bueno, Jordi, moltes gràcies per estar ací i jo crec que Alcoy i les comarques, gràcies a tu, ja poden saber molt més sobre Joan Botella Sensi, perquè clar, de cop a cop ens diuen, bueno, anem ací a fer-li un homenatge al ministre. Vale, i qui és aquest ministre? Pues s'han donat compte de tot el que sap ací l'amic Jordi.
lo que tendrá que haber llegit, estudiat, investigat sobre este ministre y sobre otras cosas que estará fent, porque seguro que estás en primer de carrera encara, ¿eh? Sí, sí, bueno, ya has acabat. Sí, bueno, sí. Claro, ya has acabat el curso, l'any que ve a segona. Y bueno. Puedo decir que soy un cuart de historia, pero aunque falta. No, no podemos decir que eres un cuart. Yo creo que eres historiador sencer, porque ya le agradaría a algú haber acabado la carrera y saber y haber investigado tan como así ha fet Jordi. Bueno, gracias. Muchas gracias por estar así. Enhorabuena por la tua faena, enhorabuena por la publicación de este libro y por todos los premios que te han donado, Jordi. Vale, muchas gracias, Rubén. No se'n vagin, perquè ara se n'anem a les estrelles. Ni anem a posar-se un coet al cul per muntar hasta allà dalt, ni farem que baixen. O bueno, quasi, quasi, estarem una cosa intermitja. No se'n vagin i descobrirem com podem saber més sobre tot el que n'hi ha allà dalt en el cel.